Apunteu cap allà, agafeu el pal, acosteu-vos al tió. Ajuda'ls, que no saben fer això. Aviam. Heu de picar aquí, eh? Així. Vinga, va, atenció, va. Un, dos, tres, i... Caga, tio, avellanes i torró. No caguis arengades, que són massa salades. Caga, torrons, que són més bons. Una platufada, dos platufades, tres platufades.